reunim professionals del món de la cultura, de les arts digitals i performatives, tant locals com de tot el món, temàtiques que uneixen art, ciència, tecnologia, performativitat, mons digitals, etc. Tindre aquesta mirada sempre en els marges, en les barreges, en les contaminacions i en la permanència, en el residir i en el de conviure. Jo crec que aporta proximitat, té un tamany i una mica de butxaca que fa que realment tots els professionals que venen aquí es coneguin, xerrin. És una mica com una experiència immersiva, en el sentit de que estem junts tota l'estona en uns espais on no et pots escapar, però que són molt agradables d'estar i que fan que ens coneguem, que coneixem els artistes de primera mà i que disfrutem de tot plegat.